El passat 25 de novembre, el porxo de l'Ajuntament de Premià de Dalt va acollir l'acte de commemoració del Dia Internacional per l'Eradicació de la Violència envers les Dones. L'acte, organitzat pel grup de dones de Dalt, amb la col·laboració de l'Ajuntament, va ser un sentit homenatge a les víctimes de la violència masclista i va consistir en la lectura del manifest oficial contra la violència de gènere mentre s'encenia una espelma per cada dona morta durant l'any 2018, una xifra que ja arriba a les 45 víctimes mortals. La Montse Morera, una de les organitzadores de l'acte, va realitzar una sentida declaració al respecte. I la veritat és que cada any tenim l'esperança de que no el tinguem de fer, aquest acte, saps? Perquè no és que el fem a gust, el fem perquè no queda altra alternativa, perquè segueixen matant dones, i en maten moltes, i en violen, i després per la desigualtat i per moltes coses més. O sigui, estem aquí per fer costat d'aquestes dones que han perdut la vida a mans dels seus botxins. Per altra banda, la Magda Julià, regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Premià de Dalt, va destacar la importància que té sensibilitzar a la població per aconseguir acabar amb la violència de gènere. És important que tant dones com homes puguem fer una reflexió conjunta sobre el que està passant, sobre les violències, sobre les agressions, sobre com ens tractem els uns als altres, sobre com ens estimem els uns als altres. I aleshores és important que fem aquesta reflexió per poder anar-nos desprenent de tot allò que hem trobat fins ara que és normal i que de fet no és res més que una mostra del patriarcat, no? Per cloure l'acte, es va llegir un poema de l'autora local Montse Assenys, dedicada al Dia Internacional contra la Violència envers les Dones, i, finalment, l'Alícia Vida va interpretar la cançó Vestida de nit de Sílvia Pérez Cruz.